Són imatges enregistrades al País Valencià pels voluntaris de Protecció Civil de Bigues i Riells del FAI. El vehicle 4x4 amb 3 persones de la població s'ha desplaçat aquest cap de setmana llarg a diverses poblacions afectades per la Dana. És un dels cossos de Protecció Civil de la comarca que s'han desplaçat fins a la zona zero d'aquest temporal sense precedents. També hi ha hagut voluntaris de Protecció Civil de l'Ametlla del Vallès, de Lliçà d'Amunt, de Montmeló i de Parets. Un contingent dels bombers de la Generalitat, entre els quals hi ha vallesans, i diverses ADF de la comarca que també hi han viatjat amb vehicles d'emergències. Els membres de Protecció Civil de Bigues i Riells s'hi van desplaçar divendres amb el seu camió, un vehicle d'emergències 4x4 habilitat per a travessar terrenys en mal estat. En les imatges enregistrades per ells mateixos es pot veure com el vehicle els ha servit per poder retirar cotxes que obstrueixen carrers i per poder drenar i retirar aigua i fang de garatges. També han tallat branques d'arbres del carrer i han fet alguna atenció sanitària bàsica a voluntaris que ho requerien. L'equip de Bigues i Riells ha coincidit sobretot amb els voluntaris de Protecció Civil de l'Ametlla i de Lliçà d'Amunt, amb qui per proximitat ja treballen junts a la comarca. Oriol Carreras, voluntari de Protecció Civil de Bigues i Riells, explica que entre tots comentaven que és la situació més gran a la que han anat mai i que segurament serà amb diferència el més greu amb què es trobaran. Han estat a Montcada, que és el punt de trobada de totes les proteccions civils, i han treballat especialment a Paiporta i Sedaví. A partir de la seva experiència, Oriol Carreras recomana que els voluntaris no es desplacin en massa fins al País Valencià si abans no han parlat amb alguna entitat que treballi sobre el terreny. Apunta que ara per ara la necessitat més gran és de maquinària pesada que pugui recollir els residus que encara hi ha als carrers i també que els municipis trobin lloc on deixar-ho tot. Quan aquestes tasques estiguin fetes, diu Carreras, tornaran a fer falta molts voluntaris de peu. Un equip de 4 voluntaris de Protecció Civil de Caldes de Montbui també s'ha desplaçat recentment a la localitat de Montcada, sumant-se a la resposta coordinada que Protecció Civil i bombers estan donant des de diferents punts del territori. Els voluntaris de Bigues s'hi tornaran a desplaçar si es tornen a requerir els seus serveis. Els de Protecció Civil de la Garriga també han ofert els seus serveis i equipaments. De fet, el CECAT coneix tots els mitjans de totes les proteccions civils de Catalunya i és qui els activa en situacions com aquesta.